Jo em dic Ana Luque, soc metge de família, treballo amb un equip de Barcelona, a Horta, i estic encantada que la Meritxell hagi dit això, perquè de fet jo portava estona aquí amb una mica de moviment interior, perquè volia fer una reflexió una mica filosòfica. No? Segurament aquí ens hem trobat una colla de gent altament esbiaixats. És com quan vas a un congrés i et trobes a la gent de sempre, i segurament la gent que hauria d'anar al congrés o a la formació és la gent que no et trobes mai. No? Dit això, volia fer una reflexió filosòfica. Serà un pelet llarg. En el meu equip fa un parell d'anys vam començar a treballar el tema de la prescripció, que si hagués de dir alguna cosa del meu equip, aquest és el nostre tema estrella, ens agrada molt el tema de la farmàcia i creiem molt. Inicialment vam crear un grup de treball amb la idea concreta de fer una intervenció sobre un subgrup petit de pacients, petit bàsicament perquè era el que podíem assumir, perquè igual que tots vosaltres, tots fem assistència i alhora fem altres coses. He de dir que la voluntat inicial va ser crear aquest grup per mobilitzar la idea de la prescripció i començar a parlar de prescripció raonada, etc. La veritat és que, tristament, l'impacte que va tenir aquest grup de prescripció, que va fer una feina molt exhaustiva, va ser a prop de zero. La nostra idea era fer un treball molt detallat sobre un subgrup de pacients en els quals es feia una valoració molt acurada de les seves dades clíniques, de la història clínica compartida, de les seves exploracions complementàries, analítica, en fi, un show. I després d'això, cada metge, que no era el metge per definició del pacient mai, si aleatòriament coincidia que sí que ho era, se'l passava, doncs s'emetia un consell que vam entendre que havia d'implementar o no el metge de família del pacient, perquè aquesta cosa que ens omplim la boca tant de dir, que és el nostre pacient, que ens agrada molt, perquè quasi com que l'hem vist néixer i reproduir-se i fer vincle social i quasi que és com la nostra família, no? Però la realitat és que la major part dels metges que van rebre aquest consell, que jo crec que era un consell molt meditat, no van fer cap intervenció. Estem parlant de pacients que tenien més de 75 anys i que per ser inclosos en el grup prenien més de 15 fàrmacs. Només un professional va fer realment una feina de prescripció i els altres no. He de dir que el meu equip considero que és un equip brillant, integrat per professionals molt potents, altament motivats, tots que estan majoritàriament contents de ser metges de família i per tant estic parlant d'un equip que lluny de ser complicat, conflictiu o difícil, és un equip que creu molt en la seva feina, però malgrat tot, globalment van negligir aquest consell i van decidir no fer res. 2. Sobre el PCC i el MACA, també s'ha produït una situació en la que, igual que tu, o igual que tots, estem debatint molt si realment el PCC és una manera que ens ajuda a treballar millor, si el MACA és un sistema de classificació que ens ajuda a treballar millor. I segurament això és un dubte. Jo, sincerament, no puc apostar si classificar els pacients com a PCC o MACA els hi aporta molt valor. No ho sé. El que sí que està clar és que anclar-nos en el discurs de que la hiperclassificació és dolenta, cosa que segurament comparteixo, impedeix parlar de les coses importants en relació al PCC. I també em trobo que en el meu equip, que torno a dir és un equip motivat i estupendo, com no parlem de parlar de PCC i de MACA, afloren coses com és el pla aquest del PIC, que no sé mai les sigles, però el PIC. I sorpresivament, metges de família altament motivats, que també estan molt convençuts de la longitudinalitat, de l'atenció biopsicosocial, etc., declaren, sense cap mena de problema ni embut, que ells no creuen que sigui la seva feina fer una valoració de com desitja ser el pacient tractat en situacions de final de vida, per exemple. Jo, ja em perdonareu, però ho trobo esfereïdor. I amb això acabo. La meva reflexió és que crec que hauríem de ser també més honestos amb nosaltres mateixos, amb la quantitat i qualitat de feina que estem disposats a donar. I també sospito que passar molta estona discutint de les inconveniències del sistema ens impedeix també veure si el sistema té alguna virtut. I certament el sistema té alguna virtut. Per tant, el que jo diria és que veiem què té de bo, replantejar-nos els pacients, valorar-los amb la complexitat, i si això significa clicar-ne uns quants com a PCC, no em sembla molt greu. Perquè el que sí que crec és que ningú està demanant, com a mínim jo entenc que no hem de demanar,
que fem una hiperclicació i així ja tenim 1.300 PTCs i guanyem un concurs que jo no sé quin és. Però també em sembla negligent que decidim que com que el sistema d'alguna manera ens imposa aquesta manera de funcionar, negligim la part bona, que és valorar els pacients de manera integral, que això sí que ens toca, fer una feina holística i seguir-los fins a on creiem que els podem seguir. I també ser honestos amb el fet que no els seguim tant com diem. I que és veritat que això de l'atenció domiciliària, que és un tema tan crític de l'atenció primària, jo entenc que globalment l'atenció domiciliària no la fem bé. No la fem bé. Ni seguim els pacients realment, ni fem un abordatge preventiu de les seves necessitats, ni ens ocupem d'ells transversalment, etc etc. I això és la nostra feina, no és la feina del sistema, ni ens ho ha imposat l'ICS, ni el CatSalut, ni ningú. Per tant, penso que primer cadascú que faci allò que diuen revisió de vida i després podem continuar parlant de les disfuncions del sistema. Entenc. Ja està. Jo soc metge de família també, m'encanta com has parlat, m'encanta. Jo he treballat en 2 àrees bàsiques, ara estic al Raval Sud i abans havia estat al Baix Llobregat. Per tant, tinc com 2 visions de com funciona el sistema. I estic igualment en X durant 11 anys i l'últim any igualment X. I us haig de dir que la meva experiència és que realment no té color. O sigui, depèn en quina zona treballis, treballes d'una manera o treballes d'una altra. I no sé si estareu d'acord, els que potser heu treballat en diferents llocs. I això què vull dir? Els recursos dels quals disposes, el suport que tens, parlo fora de l'equip, d'altres equips, digue-li PADES, digue-li rehabilitació, digue-li serveis de salut mental, digue-li serveis socials de l'Ajuntament, digue-li serveis socials sanitaris, perquè les treballadores socials sanitàries, que per cert m'encanta la teva, no tenen color, també t'ho diré, o sigui, tenir una treballadora social que funciona és una delícia i tenir una treballadora social que no funciona és un horror. I aleshores he de dir que comparteixo les teves paraules, però també dic que depèn molt d'on estiguis i que per molt que tu li posis moltes ganes, si el teu entorn no t'acompanya, és desesperant. I al revés, si tu li poses moltes ganes i a sobre tens un equip que t'acompanya i un entorn que t'ajuda i que és fàcil i és àgil, llavors funciona de meravella. Per tant, i em remeto a la gestora de casos, i jo entenc que la gestora de casos tindria un sentit en aquells entorns on l'equip d'atenció primària es vegi molt limitat. És a dir, que tu diguis, ostres, és que el meu treballador social no em respon, és que l'equip de rehabilitació em triga 3 mesos en donar-me hora, és que el PADES no m'ha pogut veure, perquè a mi m'ha passat que un PADES no m'ha pogut arribar a veure un pacient perquè estaven tan col·lapsats que no l'han pogut visitar i s'ha mort, i coses així. Llavors dius, tenir una gestora de casos que funcioni en aquest entorn, hòstia, et funciona molt bé. En altres entorns on potser tu ja te'n saps sortir perquè tens facilitat, potser la gestió de casos potser depèn d'una altra dimensió, potser depèn d'un altre paper. Per tant, el paper de la gestió de casos crec que també ha de ser l'hàbil i adaptable una miqueta en quin equip estigui treballant. O sigui, no és el mateix treballar en un equip que ja se'n surt molt bé que en un equip que té molts problemes. I després comentar-vos una cosa que no sé als altres entorns com ho veieu, que a mi jo sempre penso en els principis de la bioètica, i hi ha un que és la no maleficència. I a vegades tens la por que si cliques un PCC, no sé fins a què punt és un no maleficència, i estic causant-li un problema, perquè penso, per això us ho volia posar una miqueta a vosaltres com ho veieu. A nosaltres ens arriben com rumors, que a mi m'espanten, perquè jo no hi treballo a urgències hospitalàries, que diuen que si tu el teu pacient, que tu el tens allà clicat, t'arriba a les urgències i han de fer una actuació tipus una reanimació i tal, no sé, ens han arribat rumors així, ens han dit com que aquest pacient ja ve limitat a que no se li faran determinades actuacions perquè tu has clicat allò. I clar, dius, a veure, perdoni, el meu pacient és un crònic, però potser té dret a que el reanimin també, no sé com dir-ho. I aleshores, vull dir, saps? Que no saps fins a quin punt al clicar-lo, el que deies tu, que no saps fins a quin punt li oferiràs realment un benefici. Si li ha de suposar, fantàstic, perquè li ofereixis molts recursos i tal, però si després li ha de suposar un problema en determinats nivells d'urgències, tu pots haver parlat amb el pacient en els seus últims dies de vida i evidentment també jo penso que és la nostra tasca tenir una mica establert, però també et dic una cosa, l'ésser humà és lliure. I jo què sé si el meu pobre pacient el dia que es vegi ofegat dirà no, però feu-me el que sigui. Clar. Sí. Clar, però és difícil entrar en aquests... Jo puc fer un informe i puc dir sí, el pacient ha decidit això.
però a mi em costa de deixar-ho per escrit i deixar-ho imprès allà al domicili, no sé què, no? Perquè penses, bueno, és que estic posant una cosa molt sèria, saps què et vull dir? És a dir, penso que tothom té el dret de dir, bueno, és que jo a l'últim moment canvio d'opinió, no? Sí, però jo no sé si a l'hospital això se'm respectarà, no? Bueno, és una mica posar sobre la taula que com ho veieu vosaltres a nivell de les vostres urgències de referència, no? Soc treballadora social d'atenció primària de Barcelona, de 9 barris. Jo potser no aporto gaire cosa, insistiré en coses que s'han dit. Jo una de les coses que volia insistir és amb el tema del PCC i la complexitat social, que ja s'ha parlat, no? El que sobta des del treball social sanitari és que a l'hora de fer tot aquest programa, des d'un principi no es tingués en compte tota la complexitat social, quan sabem que els pacients crònics amb complexitat social són els més complicats, no? Llavors, quan passa el temps, dius, això és un descuit, això és, bueno, no hi han pensat. La gent que portem molts anys treballant en l'atenció primària, que penso que l'atenció primària de salut és molt, molt social, no sé si ho compartiu, però des del meu punt de vista és molt social, com és que això no s'hi ha pensat? Llavors, la gent que treballem fa anys sabem que les desigualtats socials i la salut estan molt relacionades, jo crec que tots ho sabem. Com a l'hora de fer aquests programes això no es té en compte? Nosaltres ho sabem i els que planifiquen no? No, jo penso que també ho saben. Llavors jo crec que hem de pensar també el tema que darrere d'aquestes qüestions a vegades també hi ha uns temes ideològics, també hi ha una concepció del que té que ser el sistema sanitari, el que ha sortit aquí, si estava centrat en una malaltia o centrat en la persona. Llavors, i una altra cosa és que el tema també del que s'ha parlat, de tot el tema de no tenir en compte amb tots aquests programes el treball social sanitari i no tenir en compte tampoc els serveis socials d'atenció primària, tot el que és l'àrea de benestar social, perquè és una pota que realment no pot funcionar tot el que és l'atenció a la cronicitat correctament si hi ha una persona que és diabètica i té que seguir uns controls però resulta que viu sola i que no hi ha ningú que li farà el dinar. Llavors, vull dir que una cosa sense l'altra i jo penso que, jo volia insistir i m'ha agradat molt alguna intervenció de que també aquesta consciència de massa crítica, de que nosaltres també com a professionals també hem de dir, també a vegades ens deixem portar per tot, però que també és interessant i important que també pensem i també fem aquest discurs, no? Només volia dir això. Gràcies.